Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui t'explicaré un conte que ve d'un lloc on els turons s'omplen de boira sovint, els llacs brillen com miralls i la gent estima les històries màgiques. T'estic parlant d'Escòcia. Segons expliquen les llegendes d'Escòcia, fa molt i molt de temps allà hi havia fades, bruixots i dimoniets entremaliats que vivien amagats dins de coses estranyes, com per exemple sabates velles. I el conte d'avui parla precisament d'una nena valenta i d'una sabata vella però encantada. Sí, una sabata. Estira't, tanca els ulls i prepara't per aquesta història que tindrà bromes, una mica de màgia i un final divertit. Comencem el conte, ninot. Fa molt de temps, en un poble petit d'Escòcia entre muntanyes verdes i ovelles blanques, hi vivia una nena que es deia Fiona. La Fiona era valenta, curiosa i una miqueta trapella. Li agradava jugar amb els bastons, saltar per les pedres del riu i també explicar acudits als ànecs. Un dia, mentre ajudava la seva àvia a netejar el graner, va trobar una sabata vella i foradada, tota plena de pols. Tenia la sola desgastada i una sivella una mica rovellada. «Quina sabata més lletja!», va dir la Fiona. Però quan la va tocar, la sabata va tremolar i de dins en va sortir un dimoni petit, vermell i arrugat amb un barret tort i una rialla entremaliada. Jo sóc el dimoni de la sabata i si em despertes et faig bromes per sempre!» La Fiona va fer un bot enrere, però després va riure. «Bromes? A mi m'encanten les bromes!» El dimoni es va aturar desconcertat. No s'esperava pas aquesta resposta. Vols dir que no tens por? «De tu? Però si ets més petit que un nap!», va dir la Fiona. I així va començar tot. El dimoni de la sabata va decidir fer-li una broma nova cada dia. Un matí va canviar-li el sucre pel pebre. L'endemà li va fer pets de granota cada cop que parlava. I un altre dia va fer que la seva ombra ballés sola darrere seu. Però la Fiona reia i trobava maneres de girar la truita. Quan li sortien pets de granota, es va posar una corona i va dir «Jo sóc la reina dels gripaus!». Quan l'ombra ballava, ella s'hi va posar a ballar també fent una dansa del ventre molt divertida. I el dimoni frustrat va fer una rabieta. «No pot ser! Les meves bromes no et fan enfadar!» I la Fiona, somrient, va dir «Perquè són molt bones! Ets el millor dimoni bromista del món!» I el dimoni es va posar vermell, i no perquè aquell fos el seu color natural, no. Era la primera vegada que algú li deia una cosa bonica. Jo només volia divertir-me, i tothom em tanca en sabates, en pots, en gerros, en llocs petits. «Doncs surt, vine amb mi, i podem fer bromes junts», va dir-li la Fiona. I així va ser com el dimoni de la sabata va deixar de fer bromes tot sol i es va convertir en el millor amic de la Fiona. Anaven pel poble fent petites entremaliadures, canviant la sal pel sucre al forn de pa, fent que les ovelles diguessin mu en lloc de bé, o fent ballar les cadires de la taverna com si fossin gallines, però sempre amb bon humor i sense fer mal a ningú. I el poble? Doncs en lloc d'enfadar-se, es va acostumar a riure's de tot plegat. I fins i tot van fer una festa oficial, el dia del dimoni de la sabata. Aquell dia tothom es disfressava i feia bromes simpàtiques. I si tu algun dia vas a Escòcia i trobes una sabata vella tirada pel bosc, pensa tu abans de tocar-la perquè potser hi viu un dimoni que busca rialles. I si el trobes, digue-li que la Fiona l'està buscant per fer-li una abraçada.
I és que de vegades les coses que semblen estranyes o que fan una mica de por poden acabar sent divertides i molt especials. La Fiona no va jutjar el dimoni, ni li va tenir por. Va riure, va escoltar-lo i li va donar un bon lloc al seu cor. I amb una mica d'enginy i moltes rialles va convertir un petit problema en una gran amistat. Ara, ninot, és hora de relaxar-se. Deixa que el teu cos descansi, com el dimoni quan es posa a dormir dins de la sabata vella. Arrauleix-te bé i tanca els ulls. Imagina que ets a un prat d'Escòcia. Un prat amb herba molt alta i d'un color verd intens. Mires cap al teu costat i hi veus una sabata. I escoltes molt atentament i de dins en surt una rialla fluixeta, fluixeta. Potser el dimoni entremaliat també intenta dormir-se a dins de la seva sabata al teu costat. Agafa aire pel nas, com si volguessis olorar la pluja fresca damunt de la terra humida d'aquesta vall d'Escòcia. I ara deixa anar l'aire molt a poc, com si bufessis una espelma però sense voler apagar-la del tot. Torna-ho a fer 2 vegades més. Amb cada respiració et sents més lleuger i més petit. A poc a poc vas encongint-te fins que arribes a tenir la mida del dimoni entremaliat. A poc comences a caminar, però com ets tan petit i tan lleuger, en lloc de caminar, t'enlaires i voles. Cada passa que fas et permet volar una miqueta més amunt, per sobre del prat. Al fons hi veus el sol, com s'està ponent i com deixa tot d'un color daurat molt bonic. També veus com volen les papallones per sobre les flors. Sents una agradable brisa que et fa pessigolletes als cabells. I a poc, el teu petit cos es va fonent amb la calma d'aquest moment. Notes com els peus se't relaxen, com les cames descansen, com la panxa s'estova i finalment com els ulls es tanquen.
després d'aquesta passejada tan agradable, volant per sobre del prat, arribes a la teva sabata. T'hi poses dins. Si està molt calentó i molt còmode, i decideixes dormir. Perquè tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar. Na nit, ninot.